La ciutat i l'Ajuntament de Tarragona han fet l'homenatge que el Jordi Rovira i Soriano mereixien incorporar-lo al catàleg dels fills i les filles il·lustres. Amb la seva joventut difícilment podem trobar altres conciutadans amb un amor tan apassionat i a la vegada tan militant per la nostra estimada Tarragona.